La fibrosi quística és una malaltia de molts òrgans, no és només pulmonar. És una malaltia genètica, és una malaltia que evolució natural és degenerativa i aporta molts problemes. Vol dir que el pacient, de forma progressiva, pot anar afectant òrgans com el pulmó, sobretot l'aparell digestiu i també d'altres. El pacient funcionalment és normal, és una malaltia que és dura, però té l'intel·lecte sempre preservat. El canvi que hem tingut la sort de viure en els darrers anys és l'aparició d'un tractament que s'anomena moduladors de CFTR, que on actuen és a fer que aquest canal de clor es constitueixi millor. Per primer cop un tractament que va a la causa, no a les conseqüències de la malaltia. La lluita contra la malaltia no s'ha acabat, és important seguir investigant i trobar solució que doni una cura definitiva a la totalitat de pacients afectes de fibrosi quística i a les seves famílies.